Molt bones i benvinguts a un nou vídeo d'aquest canal. Avui parlarem dels acords secrets de Sykes-Picot. És possible que aquest nom no us digui gaire res, perquè és certament una part poc coneguda d'aquesta història. Però val la pena aprofundir en la influència que ha tingut i que arriba fins als nostres dies. Segur que tots us sona l'organització Estat Islàmic, coneguda també per les seves sigles, en anglès ISIS. Era una organització islamista radical que propugnava eliminar les actuals fronteres dels estats del Pròxim Orient i instaurar allà un gran califat que es regís per la llei islàmica, la Sharia. Es caracteritzava, entre altres coses, per un potentíssim aparell de propaganda que li va permetre captar milicians arreu del món, molts d'ells a Europa. Doncs bé, mirem aquesta imatge extreta d'un dels seus vídeos de propaganda més coneguts. أمتي قد لاح فجر فارقب النصر المبين دولة الإسلام قامت بدماء. Com veiem, el concepte de l'acord de Sykes-Picot forma part de la pròpia propaganda del moviment islamista, la qual cosa ja ens dona una idea de la importància que va tenir en tota la geopolítica d'aquella zona. Però és que els acords de Sykes-Picot són també el germen d'un altre dels grans conflictes regionals, el conflicte entre Israel i Palestina. És una història de conspiracions, d'espies i, evidentment, de traïcions. Abans de començar-ne a parlar, recordar el que diem sempre. Aquest és un canal de divulgació, no és un canal acadèmic. Per tant, busquem, sobretot, despertar la vostra curiositat, donant-vos un marc general i explicant de manera relativament generalista tots els fets dels quals parlarem. Us animem a buscar altres fonts que aprofundeixen moltíssim més que nosaltres en aquest i en molts altres episodis. I recordar-vos també que ens encanten els vostres comentaris. Per tant, si us plau, no deixeu de deixar-nos-en. Doncs bé, no m'allargo més. Som-hi! En vídeos anteriors vam veure que una de les estratègies d'Alemanya, seguint les tesis de Max von Oppenheim, era intentar fomentar un enorme aixecament musulmà arreu del món, especialment als territoris britànics. Amb aquesta finalitat buscaven una entesa estratègica amb el soldà de Constantinoble, que a més del seu rol polític, jugava també un rol important dins de tot l'imaginari religiós de l'islam. Això era cert, però igualment cert va ser que l'estratègia va fracassar. Els alemanys no van tenir en compte un element absolutament indispensable, i és que la identitat de les persones és diversa, complexa i molt plural. A tot el món en aquell moment vivien aproximadament uns 300 milions de musulmans, però tots ells, tot i que compartien una mateixa fe, partien de realitats culturals, lingüístiques i d'identitats nacionals realment diferenciades. Per tant, més enllà del respecte que es pogués tenir a la figura del soldà de Constantinoble, el nivell de vincle que podien sentir, per exemple, els musulmans que vivien en els dominis britànics, en el que avui en dia és la Índia i Pakistan, doncs era relativament escàs. I en tot cas no estaven disposats a alçar-se en armes només perquè ell els hi demanés. De fet, l'error de càlcul alemany era tan gran que fins i tot no van arribar a calcular que les disputes nacionals, culturals, ètniques, més enllà del fenomen religiós, arribaven fins i tot dins del propi imperi otomà. Com vàrem explicar en el capítol del genocidi armeni, l'imperi estava dominat per una elit turca, però malgrat això hi havia moltíssimes altres comunitats dins de l'imperi. Una d'elles era la comunitat àrab, que tenia la sensació d'estar dominada per una cultura estrangera, diferent a la seva, per molt que compartissin la mateixa religió. En aquest punt és important trencar un mite que molt sovint tenim des d'Occident. La cultura i la llengua turca són sensiblement diferents de la llengua i la cultura àrab. Per tant, tot i que a vegades cometem l'error de simplificar-ho, el cert és que en absolut és així. Els alemanys segurament no ho van tenir prou en compte, però qui sí que ho va tenir en compte van ser els britànics. Quan l'imperi otomà entra a la guerra al costat dels alemanys, els britànics necessitaven desenvolupar algun tipus d'estratègia que permetés que els otomans haguessin de desviar una part del seu esforç de guerra cap a la rereguarda. Bàsicament els interessava promoure algun tipus d'alçament dins del propi imperi per tal de debilitar-los i facilitar així guanyar el conflicte. I aquí és on entra una de les grans figures de tota aquesta història. Un personatge conegut sobretot per les pel·lícules que s'han fet d'ell i al voltant del qual s'ha construït pràcticament un mite. Estem parlant de Lawrence d'Aràbia. El seu nom real era Thomas Edward Lawrence i era un arqueòleg, diplomàtic i militar britànic expert en la cultura àrab.
va entrar als territoris otomans partint dels dominis britànics a Egipte. I la seva principal finalitat era intentar contactar amb l'elit àrab del moment. Concretament, el seu principal objectiu era un altre dels personatges clau d'aquesta història, Hussein ibn Ali. Hussein ostentava en aquell moment el càrrec de xerif de la Meca. El xerif era una mena de líder de la comunitat àrab, una mena de protector de les ciutats santes de la Meca i de Medina. I a més, reivindicava ser descendent directe del profeta de l'Islam, de Mohammed. Lawrence actua com a delegat del govern britànic i trasllada a Hussein una proposta molt concreta. El poble àrab ha d'aprofitar l'oportunitat que dona la Primera Guerra Mundial per tal d'aconseguir la seva independència. Si s'alcen en armes en contra dels otomans i els obliguen a desviar part de les seves tropes a la rereguarda, a canvi, l'imperi britànic, en primer lloc, els subministrarà armes, munició i equipament suficient com per poder afrontar aquesta revolta en condicions, i en segon lloc, i més important, quan acabi la guerra, facilitarà la construcció d'una gran nació àrab, evidentment governada per la família de Hussein. I el xerif Hussein acaba confiant en els britànics. Spoiler, quan estudies història, crec que una de les primeres coses que aprens és que no et pots fiar mai dels britànics. És que és una constant al llarg de la història. I efectivament la revolta àrab va acabar tenint lloc. Això va ser un cop important per l'imperi otomà i va ser un factor determinant perquè els britànics s'apoderessin del gruix de l'Orient Mitjà durant el conflicte. Especialment recordades són les conquestes de Bagdad i Jerusalem el 1917 i de Damasc el 1918. Finalment, com sabem, la guerra s'acaba guanyant i l'octubre de 1918 l'imperi otomà es rendeix davant dels aliats. La família de Hussein estava contenta perquè això suposava, en principi, la creació de la gran pàtria àrab que sempre havien somiat. Però com us podeu imaginar, la cosa no va ser així ni molt menys. Els britànics els van trair. Oh, vaja, quina sorpresa. Però és que, a més, els van trair per partida doble. Primer, amb els acords dels quals hem parlat avui, els acords de Sykes-Picot. Aquests acords es van tancar el 1916 entre dos diplomàtics que són els que donen nom a aquest pacte. Per la part britànica va ser Mark Sykes i per la part francesa va ser François-Georges Picot. Bàsicament, aquests dos imperis colonials el que fan és repartir-se el pastís a l'estil del que havien fet el Congrés de Berlín amb Àfrica. I a més de manera bastant barroera. Tracen una línia que uneix Haifa, prop del mar Mediterrani, amb Kirkuk, al nord de l'actual Iraq. El nord d'aquesta línia passarà a ser un domini francès. El sud passarà a ser britànic. Evidentment, aquest acord contradiu totalment l'altre acord, al qual havien arribat Lawrence d'Aràbia amb el xerif Hussein. Però és que la cosa encara va fins i tot més enllà, perquè és que, com he dit, els van trair per partida doble. Perquè al mateix moment que s'estaven repartint el botí amb els francesos, va tenir lloc la coneguda com a Declaració Balfour. Arthur James Balfour era el ministre d'Afers Exteriors britànic el 1917. El que fa aquell any és arribar a un altre acord secret amb un altre noble anglès, Walter Rothschild. Rothschild, a part de multimilionari, era jueu i era un dels defensors de la construcció d'una gran pàtria jueva que servís com a refugi dels jueus d'arreu del món que se sentien discriminats en els seus respectius estats. Balfour el que fa és traslladar a Rothschild que el govern de Sa Majestat veu de manera favorable la instauració d'una gran pàtria jueva al Pròxim Orient. Benvolgut Lord Rothschild. Tinc el gran plaer d'enviar-vos en nom del govern de Sa Majestat la següent declaració de suport a les aspiracions dels jueus sionistes que ha estat remesa al gabinet i aprovada pel mateix. El govern de Sa Majestat veu favorable l'establiment a Palestina d'una llar nació per al poble jueu i posarà tots els seus esforços per facilitar l'assoliment d'aquest objectiu, quedant clarament entès que no s'ha de fer res que pugui perjudicar els drets civils i religiosos de les comunitats no jueves existents a Palestina o els drets i l'estatus polític que gaudeixen els jueus a qualsevol altre país. Estaré agraït si posa aquesta declaració en coneixement de la Federació Sionista. És a dir, en aquest mateix territori que per una banda s'estaven repartint amb els francesos i que per altra banda havien promès a la comunitat àrab que els deixarien establir el seu gran estat. Vaja, British way of life. Doncs bé, quan va acabar la guerra, evidentment la família de Hussein reclama que els britànics compleixin el seu acord. De fet, sembla ser que Thomas Edward Lawrence ni tan sols estava al corrent de tota aquesta traïció que s'havia anat perpetrant a esquenes seves. Però en tot cas, el que es trasllada a Hussein i a la seva família és que, evidentment, de la gran pàtria àrab, res de res. Val a dir que llavors intenten compensar-ho d'alguna manera. Finalment sí que naixerà un estat àrab. Els hi permetran la constitució del regne de Hijaz, que bàsicament aglutinarà les ciutats santes de la Meca i Medina i els territoris que l'envolten. Evidentment, una extensió infinitament més petita del que s'havia promès amb la gran pàtria àrab. I després, els dominis francesos i britànics seran dividits en protectorats.
Bàsicament són regnes titella que, tot i que tindran el seu govern i les seves monarquies, a la pràctica seran controlats pels britànics o pels francesos i, evidentment, hauran d'actuar seguint els seus dictats. A la banda francesa es constitueixen els protectorats del Líban i de Síria. I a la banda britànica es constitueixen els de Palestina, Transjordània, que és l'actual Jordània, i Iraq. A alguns dels fills de Hussein també els donen una mena de premi de consolació i els acaben nomenant com a monarca d'aquests estats titella que es constitueixen. Així, el fill de Hussein, Faisal, acabarà sent el primer monarca d'Iraq i el seu germà, Abdallah, acabarà governant a Transjordània. En el mandat britànic de Palestina es comença a aplicar el que es marcava a la declaració Balfour i, per tant, ja en aquell moment comencen a arribar onades migratòries jueves d'arreu del món. Com sabeu, això s'aniria incrementant cada vegada més en els anys següents i la cosa acabaria bastant malament, però en tot cas d'això en parlarem amb molta més calma en altres vídeos. La família de Hussein va tenir sorts diverses en els diferents regnes que van acabar governant. El regne de Hijaz va acabar absorbit per la família Saud l'any 1932. Van acabar formant part de l'estat que va constituir aquesta família. De fet, l'únic estat del món que té en la seva denominació oficial el nom propi de la família que el governa, Aràbia Saudita. Per la seva banda, a Iraq, Faisal va governar durant 12 anys, fins al 1933, quan va morir a causa d'una insuficiència cardíaca amb només 48 anys. I segurament qui més sort va tenir va ser Abdallah de Jordània. Va regnar durant 29 anys, però a més, en el transcurs d'aquest temps va acabar veient com el seu país acabava aconseguint la independència. El 1946 es constitueix l'actual estat de Jordània. I de fet el seu èxit va una mica més enllà d'això, perquè l'actual família reial de Jordània són els seus descendents directes. Per tant, aquesta branca de la família es va conservar al poder fins als nostres dies. Però malgrat tot això, realment la importància dels acords de Sykes-Picot no és tant que les ànsies de poder d'aquesta família concreta fossin satisfetes o no, sinó l'impacte que va tenir per la zona. En primer lloc, el primer problema és que quan es van acabar constituint els actuals estats, després dels processos d'independència, es va fer en base a les fronteres artificials que dos senyors europeus havien traçat sobre un mapa sense tenir en absolut en compte les realitats culturals, identitàries i socials del territori que es repartien. Aquesta pràctica mai acaba bé. I per tant, avui en dia podem dir que tenim una ordenació geopolítica un punt artificial. Però més enllà d'això, els acords de Sykes-Picot són també un símbol de la gran traïció d'Occident. El poble àrab ha considerat aquest episodi com un autèntic menyspreu històric i ha generat un ressentiment, una ferida mal tancada similar al que vam veure amb la guerra franco-prussiana que de tant en tant acaba causant greus problemes. Aquesta ordenació artificial del territori, sumat a aquesta sensació de greuge heretat dels acords de Sykes-Picot, explica per què, per exemple, Estat Islàmic, un projecte que el que preveu és eliminar les actuals fronteres i, a més, un enfrontament cultural amb Occident, doncs utilitzi aquesta bandera, la bandera de l'acord de Sykes-Picot, com un gran element de propaganda per tal d'incentivar joves d'arreu del món a sumar-se a la seva causa. En el fons, doncs, podem entendre que és un altre exemple de com les ferides mal tancades de la història sempre s'acaben tornant a obrir i a vegades permeten l'aparició de monstres com aquests grups integristes que han causat la mort de milers i milers de persones arreu del món. I compte perquè en tot el recorregut de la Primera Guerra Mundial encara queden més ferides que acabaran sent mal tancades i que s'acabaran tornant a obrir. En el proper capítol parlarem d'un dels exemples més coneguts d'aquesta realitat, el Tractat de Versalles, que bàsicament el que va fer va ser humiliar a la derrotada Alemanya. Si t'interessa i no t'ho vols perdre, sobretot, subscriu-te. I recorda que ens encanten els teus comentaris. Per tant, insistim, i ho direm moltes vegades, no deixis de deixar-nos-en. I recorda també que quan haguem acabat tota aquesta sèrie sobre la Primera Guerra Mundial, començarem a fer vídeos setmanals sobre temes molt diversos i intentant buscar sempre que siguin del vostre interès. Per tant, escolta'm, si tens propostes o idees de quins poden ser aquests temes, deixa'ns-els també en els comentaris perquè volem començar a gravar-ho des de ja mateix per poder emetre'ls tan aviat com puguem. Doncs esperem que t'hagi agradat i que ens veiem molt aviat. Fins a la propera!